La comissió de govern ha aprovat de forma inicial la modificació del Pla d'Usos de Ciutat Vella, que introdueix la possibilitat d'obrir nous bars i restaurants en zones específiques amb horaris diurns. A més, prohibeix l'obertura de nous apartaments turístics i incorpora l'obligació d'agrupar els existents en edificis sense veïns. Els que estiguin en edificis mixtos tindran sis anys per adaptar-se a la modificació del pla d'usos si volen mantenir la llicència. El districte de Ciutat Vella no pot perdre mai l'equilibri entre la vida veïnal i l'activitat turística o l'activitat econòmica. Sense trencar aquest equilibri a què ens referim entre la vida veïnal i l'activitat turística i econòmica, s'han d'introduir uns ajustos necessaris que responen a la situació de crisi. El pla d'usos permetrà l'obertura de nous hotels al perímetre de Ciutat Vella i a l'interior del districte en edificis catalogats com a bé cultural d'interès local, sempre i quan es tramiti prèviament una modificació del pla general metropolità i un pla especial urbanístic. Es vol permetre que en alguns edificis que formen part de la nostra riquesa patrimonial puguin ser rehabilitats i, per tant, recuperats per al conjunt de la ciutat. El nou text modificat delimita des d'ara 10 zones de tractament específic per afavorir-hi la implantació de noves activitats, principalment diurnes i familiars.